I comencem ja, no? Sí. Molt bé. Doncs vinga, som-hi. Llibres, em sembla que es diu.
m'explica les seves aventures. D'acord? Doncs mireu, la Vita era una nena, tenia Tàrraco, que vivia amb el seu pare i la seva mare. El seu pare es deia Vitus, no es posa avui això, no, no es posa gaire. Vitus, i la seva mare es deia Drusa. Tampoc, oi? No coneixeu cap nena que ningú que estigui Drusa. Clar, han canviat els noms una mica, alguns han canviat, ja no es posen. Mireu, doncs ella vivia molt a prop del seu, de la seva família, dels cosins, dels tiets, dels avis i jo. I jo també vivia a la vora d'ells, eh? És per això que els coneixia. Coneixia els seus pares i coneixia a la Vita. Sabeu on me la trobava molt? Al fòrum. Sí. I llavors allà al fòrum la Vita m'explicava les seves aventures. Que si li havia passat això, que si li havia passat allò. I és que la Vita era molt, molt xerraire, eh? Molt, però com molt xerraire. I sempre li passaven coses i les explicava. I era una turbo. No, turbo vol dir baldufa. Era una baldufa. Una baldufa riallera i xerrameca. Oh, i tant que sí, eh? I tant que ho era, mira. El seu pare, Sabampera, era un artesà. Tenia un taller, un obrador, i sabeu què treballava? Treballava l'ivori. Això és el que us he dit, eh? Que està feta la nina d'ivori. Mireu, molt sovint arribaven naus carregades que venien des del nord d'Àfrica, carregades d'ivori, de banyes d'elefant. Llavors la gent més rica de Tàrraco anava a comprar aquestes banyes d'elefant i els portava als artesans com el pare de la Vita i es dedicaven a treballar aquell ivori. I el convertien en què el convertien? Per exemple, en capsetes. El convertien, per exemple, en mànecs de ganivets. En mànecs de ventalls o amb joi, no sé, qualsevol fornament, el que els hi demanés o la persona que els havia citat. Doncs deia que el pare de la Vita tenia un do especial per treballar a l'ivori. En sabia moltíssim. I els homes més rics anaven sempre al seu taller perquè els hi fes alguna cosa. Mireu, el pare de la Vita, des de que havia nascut la nena, tenia un desig. Li volia fer un regal a la seva filla. Però l'ivori, però ja us he dit que l'ivori era barat o era car? Era molt car, només el podien comprar, la gent era molt rica. I esclar, ell no era ric, i per tant pensava, ostres, jo li vull fer un regal a la meva filla. Mira, però què feia? Anava guardant les restes d'ivori que li quedaven d'altres coses que li havien demanat la gent, en cabres, i els anava a guardar, amb l'esperança d'un dia de tenir prou ivori per poder fer-li... Sabeu què li volia regalar? Una nina d'ivori. Però esclar, per fer una nina es necessitava bastant d'ivori, eh? O podies fer-li un trosset petit. Perquè si tenia una nina així, revenuda, no faria gaire gràcia, oi, tenir una nina tan petita. Que no, no hi pots jugar amb una nina tan petita. Que no, no li pots donar, mira, no li pots, amb la fireta, amb el popo, no? Ai, no li pots donar, oi, que no, la fireta. Doncs, va, nena, menja, i és petit així. No, no fa res. Ai, fins que el dia s'ha dit, se li va acudir una cosa, pensar, ja està, jo mai podré aconseguir una peça tan gran per poder fer una nina nina. I si la faig a trossos? I si faig una nina articulada? Una nina que es pugui moure? Potser així la podré fer, perquè necessitaré un trosset pels peus, un per les cames, un altre pels braços. I sí, sí, així d'aquesta manera, amb els trossets que tenia, podia anar fent. Ah, però quan li va tocar fer el cos, i el cap no tenia prou ivori. A veure si aconsegueix un dia prou ivori per poder-li fer el cap i el cos. Però tu aquest dia no arribava. Ja estava una mica desesperat i deia, no, no podré fer mai el regal a la Vita. I anaven passant uns anys, anaven passant uns anys, i la Vita anava creixent. Fins que un dia, que en els contes sempre hi ha un vet aquí que tot ho arregla o tot ho espatlla, doncs vet aquí que va arribar un senyor molt ric al seu taller. I portava una estàtua, de casa seva, que ja la tenia, i estava una mica escantonada, una mica trencada. Resulta que aquella estàtua la tenia el rebedor de casa, i els seus nens estaven jugant i li van donar un cop, i l'estàtua va caure i es va trencar. I portava també una banya grossa de boli, d'elefant, i li va dir, mira, m'han dit, Vitus, que tu ets el millor artesà de l'ivori que hi ha de ser. Doncs mira, vull que em facis un arbust, vull que em facis aquesta estàtua que m'ha caigut, que me la facis igual, eh? Amb aquesta banya nova, perquè aquesta no la tenia a casa allà trencada, que dirà la gent quan em venen a visitar. I el Vitus li va dir que d'acord, ho faré, i així ho va fer.
va prendre de model l'altre i va fer una estàtua igual, igual. Al cap d'uns dies aquell home va tornar i va dir, bon dia, m'encanta, Vitus, ets un geni, m'agrada molt més que no pas l'altre. I va dir, me'n vaig, i va pagar, perquè havien convingut, i va marxar. Però en Vitus va dir, ets, ets, que et deixes l'altra estàtua. I sabeu què li va dir aquell home? I de tant rei, li va dir, ja te la pots quedar. Jo no sé què em faria, fes el que vulguis. Oh, imagineu-vos, em posava molt content, oi? Perquè per fi tenia prou i bon per poder fer el cos i el cap de la nina que volia regalar a la seva filla. I ho van fer d'amagat, la seva mare i ella. Mireu, ell va treballar aquell ivori i em va aconseguir tenir aquella part que li faltava. I la va poder unir a les altres peces. Em va sortir una nina de 9 peces, d'acord? Articulada, que es movia. Clar, avui en dia sembla que això no sorprèn gaire a vosaltres. Perquè la tecnologia ha avançat molt, oi, la tècnica, però en aquell temps no se'n veien nenines com aquelles que es moguessin, no se'n veien, no. I la mare, sabeu què va fer? La mare de la vida. Doncs va pintar els ulls, la boca, i va fer uns cabells, i va pintar els cabells, i li va fer, li va cosir dues cuques, una túnica corteta i una túnica llarga, fins als peus. Ah, quan va arribar el dia de l'aniversari de la vida, que feia 5 anys, no sé si hi ha algú aquí que tingui 5 anys, doncs imagineu, doncs igual que la Vita, 5 anyets també, molt bé, li van regalar a mi. I creieu que li va agradar? Oh, i tant que li va agradar, però va dir, mare, mare, és el millor regal que m'heu fet mai, m'encanta, m'encanta, m'encanta. I a partir d'aquell dia, la Vita, es van fer separar. On hi havia la Vita, doncs hi havia la Nina. I on hi havia la Nina, hi havia... Esclar, hi havia la Vita. I van viure moltes i moltes aventures, a molts indrets de Tàrraco. Però jo vull només unes que us puc explicar dues aventures, d'acord? Us explicaré una, que passa molt a prop d'aquí, que és el port, mateix, d'acord? I després una altra que passa al teatre. Es coneixeu aquests dos espais, no? El port, perquè és que el port és aquí, oi? I el teatre, hi ha una espai al teatre? També és molt a la vora d'aquí, el que passa que en el meu temps no hi havia tantes coses com hi ha ara. La via del tren sembla, no? Aquesta via que teniu aquí, un tren que passa, clar, sembla que això allunyi les coses, eh? Però era tot molt a la vora. Doncs bé, us sembla bé que us expliqui l'aventura que va viure la Vita amb la seva nina d'ivori en port? Sí, de debò? Doncs mireu, us tenim algunes coses relacionades amb el port, eh? Us veieu? Aquestes àmfores, eh? Doncs mira, un veí de la Vita, al seu mateix carrer, es deia Marcos. Hi ha algun Marc per aquí? Marcos es posa a Marc, no? Es posa un dia, m'han dit Marcos, ja. Doncs mireu, en Marcos era una mica més gran que la Vita, eh? I sabeu on era sempre en Marcos? Al port. Li encantava. Vosaltres us agraden al port? Sí, és que sempre hi passen coses al port. I en aquella època, que no vivia, fa 1.400 anys enrere, 1.700 anys, també n'hi passaven moltes de coses. No t'avorries mai. En Marcos a vegades anava de bon matí i sabeu què feia? Esperava que arribessin les barques carregades de peix. I li encantava veure les petites barques com descarregaven el peix. També veia que arribaven naus. Sabeu què portaven? Vidre, ceràmica, que aquí no n'hi havia. I a vegades també marxaven naus que anaven carregades d'oli, de vi i els portaven a altres ciutats de l'imperi. I encantava. I sabeu on li agradava molt anar? A un far. Un far, ara no hi és, que estava a la desembocadura d'un riu que tenim per aquí, que es diu Turquís. Aquí hi ha un riu que es diu Turquís. Sí, es diu Turquís. Com se diu el riu? Ah, ai sí, Francolís, com han dit, no diguis Turquís, que no ho entendran. És que nosaltres no anomenàvem Turquís en aquella època. I vosaltres, doncs ara, Francolís, que m'han dit que és un ocell, oi? Doncs això, doncs se n'anava allà a la desembocadura del riu. Francolí, eh? I anava amb la Vita, se seien allà, i veien prou de les naus amunt i avall, i sabeu què? Els encantava, perquè podien veure com si dirigissin el trànsit. I els agradava molt, i passava moltes hores guaitant. Mireu, la mare de Marcos, sabeu què feia? Doncs mira, guarnia els temples i les capelles que hi havia per la ciutat, que n'hi havia moltes dels temps, que nosaltres creiem en aquella època. Doncs mireu, ell sovint hi anava i s'esperava fora. I en Marcos era on es fixava. Es fixava que a vegades hi passaven dones molt riques, que anaven molt enjullades, portaven moltes joies, lluïen molt. I en Marcos pensava, ostres, la meva mare, m'agradaria que tingués unes joies com aquestes, però ja sabeu que això costa molts de dinerons, oi, que sí, tenir una joia així. I ells no en tenien tants de dinerons.
No sé, has d'aconseguir la manera de regalar-li a la meva mare una joia com aquesta. Ui, allò era molt complicat, oi que sí? Però jo us he dit que el Marcos era molt eixerit i també era una mica artista. Mira, un dia, quan estaven a port, observant les barques com portaven el peix, i estaven amb la Dita i la Nina d'Ivori, sabeu què es va pensar? Que les barques, quan arribaven al port, el peix que portaven brillava. Sí, va pensar, oh, com no se m'havia acudit! Puc fer servir les escates, fer-li un collaret a la mare. Sí, així ho van fer, amb l'ajuda de la Vita i la seva nena d'Ivori. Van recollir moltes escates, van anar a casa de la Vita i van rentar-les, les van enfilar amb una agulla i fil i van fer un preciós collaret per la seva mare. I tots dos estaven primer jugant i en Marcos feia veure que era l'emperador i deia, Vita, els artesans acaben de portar-te una preciosa joia, emprova-te-la. I la Vita deia, ai, sí, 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 quina emoció, quina emoció. Jo tinc moltes ganes d'anar pel fòrum i lluir-la perquè tothom me la vegi, eh? Però la meva filla petita diu que també en vol una. Que en podries fer una? Esclar que si no pateixis l'emperador, pots fer tot. Sí, i vam fer un fil amb una escata. I així jugava i s'ho passava molt bé. Al cap d'unes hores se'n va anar a veure la mare del Marcos i li van dir, mira, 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 mira quin regal t'han fet. I la mare d'ara diu, però que no ho sé, però això és molt bonic, però oi, què dirà la gent? Es pensaran que ton pare ho ha robat, però que és bonic. I van fer una pensada, està molt content. Ja veieu que era una mica artista també en Marcos, eh? Però no us penseu pas, ell sempre tornava al port i el replegava escates. No ho havíeu pensat mai, eh? Vosaltres normalitats, amb escates. Doncs sabeu què va fer un dia? Va guardir una àmfora, no tan grossa com aquesta, eh? Tota d'escates, brillava. El pare de Marcos, sabeu què era? Era un artista, tenia molta traça per dibuixar i per pintar. I treballava, doncs, molt sovint en cases de senyors rics, en domus, en viles, de senyors que tenien molts diners. I mireu, ara tenia un encàrrec una mica complicat, sabeu quin encàrrec tenia? Hi havia un senyor que tenia molts diners, que vivia més enllà de la desembocadura del riu Cuquis, d'acord? Més avall, cap al sud, i cada dia hi havia d'anar amb una mula. No podia anar a peu a treballar, eh? I havia de decorar uns bancs que tenia, uns bancs. Havia de fer una mena de mosaic a terra, que es feien a terra els mosaics. I no sabia què fer-li, perquè feia diferents dissenys geomètrics. I l'amo de la casa no li deia, no s'ho pagava mai. I pensava, ostres, què faré? Estava molt amoïnat. Ai, no ho sabia, no ho sabia. I estava amoïnat, amoïnat i vinga que em ficava. I tenia molta feina i sempre arribava tard a casa. Però mentrestant, en Marcos i la Vita seguien jugant amb les escates. Un dia, sabeu què van fer? Ja us ho explicaré. Van estar treballant moltes hores a la tarda, a darrere el pati de casa d'en Marcos. Van fer una cosa. Ui! Mira, el pare va arribar molt tard. Ell li va arribar molt tard perquè estava molt capficat i no li sortia. Tenia molt de perdre la feina. I quan va arribar va dir, escolta, dona, tu ja has de dormir amb Marcos. I va dir, sí, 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 has de dormir. I què ha fet avui? Doncs mira, tot el dia amb la Vita i la seva nina d'Ivori. No sé, n'ha estat tot el dia darrere el pati fent no sé què. Encara no ho puc anar a mirar. Vés-ho a mirar a veure què hem fet. El pare que sí, que va anar darrere el pati, sabeu què va veure? Que havien dibuixat a terra com un peix de tres pams, eh? I havien posat tot d'escates. Era preciós. I amb l'ull hi van posar un còdol. Per fer d'ull van posar un còdol. I quan ho va veure, sabeu què va fer el pare? Oh, allò que fan els pares quan veuen una cosa que han fet molt bonic, que fan, oh, i va dir, oh, això que han fet en Marcos i la Vita m'ha donat una idea. Ja està, ja sé de què faré aquell mosaic que haig de fer en aquella casa. Estic segur que l'amo d'aquella casa li agradarà. I sabeu què va fer el mosaic, aquell home? Sabeu de què? D'escates. De peixos. Sí, de peix. Sabeu que els mosaics es fan servir teseles. Ah, estan allà. Ara les ensenya la Sara, eh? Es fan això, servir. Ui! Es fan servir teseles, pedres de diferents colors, eh? I amb aquestes pedres, de diferents tons, havia de fer el dibuix del peix. Bé, d'un peix, en va fer moltíssims de peixos. Us sona això? Algun mosaic de peixos? Que van trobar en una vila cap avall, cap al sud, doncs el pare de Marcos va fer un mosaic ple de peixos,
una mena d'homenatge al Mare Nostro, aquest mar que tenim aquí, i al port, on venien tantes mercaderies i on connectava amb tantes altres ciutats de l'imperi romà. I qui s'ho havia de pensar, no?, que gràcies a la vida i a Marcos es faria aquell mosaic tan bo. I bé, si us sembla, ens aixecarem i anirem a visitar un altre espai d'aquí del museu i coneixerem una altra història relacionada amb la vida i la vida. I em voleu acompanyar? Sí? Doncs vinga, som-hi. Aquestes, veieu? Us agraden aquestes màscares?
Portaven màscares d'aquestes diferents. Eren de fusta, en aquella època. Però esclar, les màscares de fusta, què passa? Que no ens han arribat als nostres dies, perquè la fusta, oi que els vostres dies, perquè la fusta es fa malbé, oi? Doncs mireu, com ara aquesta, que us sembla? Divertit, no? S'ho passaven la mar de bé, eh? Sabeu què feien? Doncs mira, s'inventaven històries i feien veure que eren els personatges de la història. I es passaven, es posaven la màscara, i també es posaven aquestes sabates, portaven aquestes sabates. Uns esclaus, que feien servir per anar als banys, però aquell dia els agafaven. Perquè sabeu, antigament, en el temps en què es feia teatre en aquell lloc, en aquest teatre, doncs els actors portaven unes sabates semblants, però amb un taló així de gros, perquè es veiessin bé. Imagineu caminar amb uns talons i allà fent teatre. Doncs elles s'ho passaven la mar de bé allà jugant. Reien, feien veure que estaven enamorades o que ploraven desconsoladament. S'inventaven històries, com que tenien molta fantasia i molta imaginació, vosaltres en teniu de fantasia i d'imaginació. Això és important. Sabríeu inventar-vos una història i una comèdia? Sí. I reien, que si passaven al costat del teatre deien, però d'on surten aquestes rialles? Ai, sabeu qui passava a vegades al costat del teatre? I passaven nenes riques, de famílies riques. I sabeu una cosa? Les nenes de família riques no jugaven amb les nenes com la Vita. No. Elles, tot el dia, les nenes riques, anaven rodejades de serventes. O sigui, nit i dia. I no les deixaven quietes. I que avorrit, oi? I no les deixaven fer el que volien. No podien jugar amb les nenes pobres, diguéssim, del poble. No. Sempre hi havia alguna serventa, alguna esclava que els estava allà vigilant. Ai, es veu que allà tarda, que hi havia una nena que es deia Valentina. A casa seva eren molt rics, sabeu quants esclaus tenien? 50! 50 criats tenien a casa! Us imagineu, tenia una casa supergran. Era la petita de 7 germans. S'avorria una mica, a casa. Sempre amb les serventes, Oh, doncs poder jugar amb la Rita i les seves amigues. Quan passava al costat del teatre sentia com reien i deien m'has d'inventar alguna cosa per algun dia anar a jugar amb elles. La Vita la coneixia, perquè vivia justament a sobre de l'obrador del seu pare, el taller. I pensava, oi, aquesta nena, la Valentina, si no fos tan rica, potser podríem ser amigues. Però com que era tan rica, no podien jugar. Però vet aquí que un dia sabeu què va passar. Elles estaven tranquil·lament allà, fent comèdia i rient, i de cop i volta van veure que entrava algú dins del teatre. Era la Valentina i anava sola. Es va acostar a les nenes i les va saludar. Com saludaven? A veure, recordeu? Ave, molt bé. Puc jugar amb vosaltres? I les nenes van dir, ben sola. I la serventa? I va dir, va, la serventa, bé, li he dit que... Mira, li he dit que havia perdut. I va dir que havia perdut. Aquestes agulles. Aquestes agulles, que es posaven així, unes agulles, però no d'agulles més valuoses, aquestes que són de fusta, les que portaven normalment les senyores normals, i una fícula. Ai, fícula tampoc, no? Fícula no és una paraula que hagi arribat als vostres dies, oi que no? Fícula? És una mena de fermall que portaven per aguantar-se aquestes menes de túniques, veieu que porten? S'aguantaven així. Jo no l'he portada avui, perquè pensava que tenia molta calor per fer molta calor. Doncs bé, li va dir, li he dit que havia perdut aquestes dues coses. Oh, això li has dit? Sí, li he dit una mentida. Sí, li he dit una mentida. Li he dit que era un regal que m'havia fet el meu pare i que els havia perdut el dia abans als banys i que els anés a buscar perquè meu pare s'enfadaria molt si no els portava. I gràcies a això, que l'he enganyada, he pogut venir fins aquí i podré jugar amb vosaltres, que em deixeu jugar amb vosaltres a teatre, que tinc ganes de fer teatre. I que li van dir que sí o que no? I tant, que si pots jugar. T'agrada fer teatre? Oh, i tant que m'agrada. Us sento tant riure sempre que tinc tantes ganes de jugar amb vosaltres. Doncs vinga, només has de fer, doncs, triar una màscara, disfressar-te i, no sé, inventar-te un personatge. A veure, què vols ser, li van dir? Vols ser mestressa rica o vols ser una serventa ximpleta? No, creieu que vols ser mestressa rica? No, si això ja ho està de dir. No, vull ser serventa i no vull ser poca solta, no. Vull ser velleta, ho puc fer? I tant que sí. Pots fer el que vulguis. I es va passar una tarda. Una tarda rient, però sabeu quan t'agafa un atac de riure que no pots parar de riure? Reien i reien.
deia ni res, ni s'ho passaven superbé. I es veu que tant riure, la Valentina li va agafar un atac de riure i va caure de por, pam, de por. Amb tanta mala sort que en caure, una fusta de l'escenari es va aixecar i va donar un cop amb una columna. I aquella columna va començar a trontollar i llavors va caure un capitell. Imagineu com se'l cap. Va caure un capitell i va començar a rodolar allà, a l'escenari. Gairebé, gairebé, faltava poca distància de la Valentina. I la Valentina quan va veure que aquell capitell caia allà, es va quedar blanca com la llet. Ràpidament les nenes li van preguntar si li havia passat alguna cosa i van baixar de l'escenari. Sort que van baixar, perquè en aquell moment, esclar, tot havia trontollat que va caure una estàtua. Mare Déu, si se li va quedar allà dalt de l'escenari, aquella estàtua mata la Valentina. Va començar a sentir soroll, clar, s'havien remogut totes les pedres. Van sortir ràpidament, estaven espantadíssimes totes les nenes, perquè es pensaven que es podia haver mort. Hi havia una cosa perillosa allà dintre, es podia haver mort la Valentina, i van sortir ràpidament de dins del teatre i es van esperar fora que arribés la serpent. Déu-n'hi-do, el que els va passar dins del teatre, ja ho deien els papes, vigileu, que és un lloc perillós. A vegades han de fer cas als papes, no, no és perillós, està molt bé. Ui, és que els pares hi veuen una mica més enllà. Ai, feu cas, no us volen mal, que si us ho diuen és per bé. Doncs mireu, mentre estaven allà, la Valentina deia: ai, m'he passat tan bé, però com pots dir que t'ho has passat bé? O sigui, gairebé és mort, i ho sigui de riure. Aquestat, I abans que arribés la serventa, sabeu? La Valentina li va regalar la Vita, la fíbula i aquelles agulles per posar-se sempre. Sí, la Vita les va guardar i només se les posava els dies de boda. Doncs ja ho veieu, ja ho veieu, quina aventura vam passar totes tres allà al teatre. Una aventura una mica perillosa, I a partir d'aquests dies, sempre que entràvem al teatre, dèiem ui, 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 potser que canviem de joc avui, no? O d'espai, perquè ens ho he de dir, que la Nina Dibori i la Vita viuen moltes aventures a diferents endrets de la ciutat. I qui no s'ho vulgui veure, ho vingui a veure. Que en aquest llibre, tota aquesta història que us he contat està molt bé, ben explicada. Així doncs, només em resta acomiadar-vos de vosaltres i desitjar-vos que els déus i els vents us siguin favorables i que tingueu una llarga i bona vida. Thank you.
famílies, perquè això vol més talent d'ajudar les dones i les mames. Ara farem la nostra pròpia nina d'Ivori. Sí? Sabeu retallar? Sí. Sí? Qui no, us ajudem, no passa res. Mireu, el que farem nosaltres avui serà una nina com la que tenia la Vita. El que passa que la farem, nosaltres la farem de paper, perquè imagina't que ara hem d'anar allà a buscar l'Ivori, fer la nina, no? Seria una feinada. Així que mireu, el que farem serà retallar la nostra nina. Veieu, és com la nina de la Vita, que es mou? Sí. Sí? Llavors, primer de tot, l'haurem de retallar. Cadascú mireu, que hem d'anar amb cuidado perquè la tenim pel davant i per darrere la nostra nina. I després, un cop la tinguem superben retallada, el que faran els papes i les mames, un per cada taula, compartirem, és que farem els forats per poder després passar i fer els nusos per lligar les parts del nus. Estarem una estoneta. Si alguna família en algun moment del taller ha de marxar, no passarà res, us ho podeu emportar i ho podeu acabar a casa, si voleu. Val? Repartim els materials, us sembla? Sí, ja. Sí, sí. Sí. Tinc la nina d'Ivori, però per dibuixar.
aquí la preteu bé, aquí farem el forat també igualment, però per tapar el marró és just el que farem per sota, val? Sempre que veieu marró anirà per sota, val? I ara tornaré el fil i ja podreu anar. Mateix, mira, sabeu que això? Com funciona? Doncs ja està, sí, ja sabeu. Això, per marró, sempre quedarà per darrere, vale? Quan us sobra molt, quan us veu, farem el forat. Sí.
Sí, oi? Que es fa tarda cop tard. Yeah.
Va bé? Sí, sí. Que hi ha una que va funcionar. Thank you.